Hola, bona tarda. Gràcies. Benvinguts a tots els Pastorets 2012. Som els arquers, portem tot un trimestre treballant per aquests pastorets. Per tant, demanaria silenci i respecte, que tanquéssiu els mòbils o els desconnectéssiu. I res, que passeu una molt bona estona. Gràcies. Any 156 després de Crist. Estan a una classe, tots els dimoniets asseguts. Hi ha una professora fent classe d'història. No veu res. Els del Paleolític vivien en unes coves. I nois, qui em sap dir quina època ve després del Paleolític? L'època dels romans, professora? Malament. Alguna altra resposta, nois? L'època neolítica. El jacaneo ve del grec i significa nou o nova. I litos també ve del grec i significa pedra. Per tant, podríem dir que el terme neolític significa pedra nova. Molt bé, Morgo. Perquè, professora, l'altre dia la meva amiga explicava la història d'aquell Satanàs, però em va dir que no era tan dolent com diuen els de la tele. Ui, això no us ho puc explicar. Va, sisplau. Esteu segur que voleu saber-la? Sí. Doncs resulta que una vegada hi havia un dimoni molt dolent que es deia Satanàs. Calla, volem que ens expliqui la senyoreta. Bum! Molt em temo que no hauria d'estar explicant aquesta història, però el meu avi també me l'explicava. I crec que heu de saber la veritat, el que realment va passar. Següent. Extra, cinquè concurs 10, extra, cinquè concurs 10. Següent. Ostres, Josipera, quant de temps? Preparada per la màquina del títol? Oh, i tant, ja he fet lloc a l'estanteria. No hay desinterés. Doncs molt bé, et dono la fitxa i si tens algun problema m'ho preguntes. Següent. Ara. A inscriure el concurs. Vamos al concurs. El seu nom, sisplau. Maria. Ostres, no seràs pas la famosa Maria de Natzaret. Sí, soc jo. Me n'han parlat molt bé de vostè i el fill que està a punt de tenir. Els profetes proclamen que serà tan molt i tan cuco que mai a ell que no s'ha d'igualar. Et dono la fitxa i si tens algun problema m'ho preguntes a mi o a aquella senyora allà de la mà. Gràcies. Perdona, em pots ajudar? El mi és el DNI amb sense la lletra. Sense. Que fa molts anys que el teu fill participa en aquest concurs. Oh, i tant, que no saps amb qui estàs parlant? El meu fill porta 2 anys guanyant en aquest concurs. I aquest any no serà menys. Ah, doncs us desitjo. Sort per aquest any. Ens veiem en el concurs. Gràcies.
Això no ven res que es bellugui, com no siguis tu mateix que estàs tremolant com una fulla. Vols dir que ja no és un llop? No, home, no. Només és una sartentana. Sí, faci broma tu ara. No saps quina forma de sucre? Això mateix estava pensant. Espera, Manuquet. Aquí, em tremo alguna desgràcia. En tornem-nos-en. Ja dic tu, en tornem-nos-en. Ni ves com el trobo jo ara el camí de tornada. Ai, tan jove seva de morir. De cara o qui sap, segurats per un llop. No pareixis així, vinga. Ah, fantasma! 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 No, home, no, és un senyor. Calla, que et demanarem si ens vol guiar. Ah, els meus ancians, qui és que s'hi destorba la quietud del meu hort? Ah, vaja, és l'amo del tros. És aquest que està una miqueta esperat. Qui sou i on aneu? I qui em pagarà els meus ancians? Ai, un geni que t'han diastrat, no s'enfadi, home, per tan poca cosa. Cuita, respon! Qui sou? Som els Belén, que m'has torrat. I on és això? Doncs mira, puja per la costa del mig, agafa el torrent de la Belluga, gira mà dreta... Sense rocs escantallats, és que et burles de mi! Jo? Burles-me de vos? Déu me'n guard! Condemnació, guarda't de pronunciar aquestes paraules en ma presència, si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. Per què he dit Déu me'n guard? Calla! Ai, no sé què més us té que parli de Déu com... Jo... Ja prou mofes, digues, on aneu? Anem més ben dit anàvem a Natzaret de Judea, per tal de veure els pastors i llogar-nos a redadors. I això amb quin intent? No facis de fer. Amb intent de veure la meravella més gran que s'ha xubrat des de la terra. També sabeu això vosaltres? Ah, la nostra dissort és segura. Veus, ja has fet enfadar. No entenc aquest senyor que m'ha begut un xiquet massa. Condemnació! Serà cert? Serà veritat que el cel encara ens vol aixafar-nos i avergonyir-nos més? Què fa ara? Em sembla que està content els ancians que li vaig fer. I en Lucifer encara no ha arribat. Ah, la ràbia se m'emporta. Salut, rei de l'hotel. No em vinguis amb compliments, que ma paciència se m'acaba. Digues, què es diu per món? No sé pas per on començar, doncs encara tot no ens tremola. Pensar que una de sol, així ens pugui humiliar. Així doncs, és cert el que van predir els profetes? Totes les promeses fetes pels profetes s'han complert. Ja veuràs com el Messies a venir no trigarà. Explica't, com pot ser això? Simeó hores d'ara ja ha tingut revelació. Ja n'ha inscrit al concurs. I és tan mono, i és tan cucú, que mai cap entrenador a més s'haurà igualat. Condemnació, com es diu ell? Jesús, I d'on és? de Natzaret. Condemnació! El meu furor en sentir això s'exalta i tota ma ràbia es congria en l'odiós instant aquest per pintar-li en el cerro. No estarà dins de tu. Doncs tota la terra crida que és qüestió de mort o vida. I hem de lluitar com ningú, perquè quan neix l'infant d'aquesta verge filada, si el concurs ha guanyat, ja ens podem portar al cant. Ah, vull que Luciferito regni com ha regnat entre els infants de la terra. Com em plau de sentir la teva paraula, rei. T'han volgut donar una empenta, però se n'hauran de penedir. Vull guanyar i guanyaré. Déu món sap el poder, el meu poder. Déu mon poder no sap. Em volen prendre el trofeu i jo com mai l'assecaré. I què faràs per impedir la seva victòria? Agafaré un permanent i m'acostaré a Natzaret per pintar-li la cara que ni sa mare reconeixerà. Molt ben dit. Però què veig? Qui són aquests dos minuts? Rocs partits, i tens raó, ja me n'hauria oblidat. I tot ho hauran escoltat. No es molesti, pot parlar. Acosteu-vos tot seguit. Acosteu-vos si no voleu que us xafi, us rebenti i us esclapi com uns mosquits. Ai, jo em moriré de por. Que em crida a mi. L'insolent! Com em deia? El vostre clàstic serà trens. Mentre nosaltres anàvem parlant, vosaltres escoltàveu els propòsits de l'infern. Dispensi, això no és veritat. Com s'entén? Doncs és que sóc sord i, esclar, de res me n'he assabentat. Doncs de la parella em patirà el turment. No, doncs ell també és sord, doncs té un cuc a cada orella. Ja prou mofa.
nostra. Ai, quina fins espera. Però així ets com el bacallà. Alhora ha sonat d'emprendre la gran batalla. Que comenci doncs la guerra per la nostra bellesa infernal. Anem, fúries de l'infern, i que s'esberli la terra! Hacen una música. Oppan Gangnam Style. Molt complagut he escoltat vostra cançó i ja conegut pel vostre geni fill i estudi. Ara poden avançar els 7 funcionaris capitals. Aquí som els satanats i em penso que no cal dir que estem a punt d'obeir tot allò que ens manaràs. Jo sóc el polític, el home que posa l'escuda, superior-li, que li perd ànima i cos. Jo sóc el carnisser i mon poder sobre l'home no té igual. Lira, l'arma de punyal que quedarà més temps, prova plens. Jo sóc el funcionari golut i amb la meva tentació no es poden comptar, o no, els homes que ja han Jo empatxat. sóc el psicòleg i amb la meva pastorna l'home vil i menyspreable, l'Hèctor miserable i el golpeig poc a l'altra mà. Jo sóc la secretària, encenc la carn mortal i els desitjos de trompós. Després de les passions sóc el que faig, ni més. Jo estic a l'atur i sense ser aparatós i mon tramot de feresa, jo vaig filtrar la peresa que torna gandul i mandrós. Jo, l'economista, fent lluint malícia, tan sols una moneda d'or. De l'home faig néixer un cop al tornant de l'avarícia. N'estic segur. I és cert que aquest esperat Jesús té una bellesa aclaparant, l'hem d'intentar pintar. En tots confio, ja que a la fi tots sou iguals. Aneu i no el treball bo. Cada guisa de que li feu us farà guanyar un galó. Sense treva ni repòs ha de ser nostre el triomf. I ha d'haver-hi memòria de la nostra bellesa infernal. Fills de l'infern! Que hi hagi sempre memòria del nostre pas poderós. I ja que Jesús ens vol guanyar, hem d'intentar pintar. Ara! Sí! I sempre! Sí! I cada dia! Moltes hores, tornem! Atureu-vos insensats! Ai, quin xutit al formós! Oh, ràbia! Prou blasfèmies i trampa, miserable criatura, que amb les teves
Ta presència m'aclapara, però quan siguis lluny d'aquí, jo compliré el meu destí i el trofeu m'hauràs de donar. Les manes llars infernals podràs posar-les en joc, però no arribaran els teus cops als designis eternals. Senyor, tingueu compassió de nosaltres. Sí, fills meus, les petjades dels meus peus duran pel camí. I per si acaso massa, us haver d'estressar que t'ho va. Molt bé. Hagi d'aguantar aquests mots humillants d'aquesta manera? I amb l'oli de caldera hi podeu afegir pebrots. Com ho he fet d'anar, això? En què us puc servir? Volíem saber si anàvem bé per anar a Natzaret. Natzaret? Sí, que potser hi aneu. Sí, no. Has entès tu? Em sembla que ha dit que sí, i que no. No, m'explicaré. I haig de tornar-me a... Ah, llop! Calla, que no vols que ho fa, senyor. Un hostal. Ah, us heu de tornar a un hostal. Feliç de Bosc us podeu tornar a un hostal. Calla, ens convidarà. El Rovelló té raó, feliç de vos que us pugueu entrar en un hostal. Nosaltres encara no... Enteneu? Sí, és allò que quan un no ha esmorzat, la gana empaita. La gana empaita, sí. No, gràcies. Convidar-nos a tots dos seria massa. Això seria abusar. Sí, no us convido pas. Vaja, que no hi ha manera. Doncs que tingueu un bon viatge i que arribeu content al lloc. Jo crec que aniré content al lloc. Com que us he conèixer, Però no té cap mena gràcia, voleu fer el favor de parar i deixar-me acabar? Ah, parlat bé! la meva promesa. Ah, que no la coneixeu. Com diu tan lluny. Ah, doncs que sigui l'enhorabona. Com us dieu? Mines. Bé, però que li ha costat d'arrencar. Adéu-siau. Adéu. De fet de res, sí! Ancians, bueno, bonito, barato, ancians. Anem al temple, que no fessin tard. I aquest Jeremies, que no ve. Aquests també hi deuen anar. Un d'aquests diu fill Jeremies, de segur que és aquell tan escaient. Ai, sí, no en tinc pas cap dubte. Com t'has fet esperar, dolent? I ara, què diu aquesta dona? No t'escaparàs, no, m'has fet esperar massa. Jo? Aquesta dona d'esperaria jo. Que no em coneixes, ja ho sabia, però allò pactat és pactat. En Japó em va dir que jo t'havia parlat a mi i tu estaves conforme amb tot i vindries per casar-te. Però què sent patolla? Vaja, deixa'm anar que no us conec. Que no em coneixes, ja ho sabia, però allò pactat és pactat. Amb aquesta cara, pebrots i tomàquets, li per tot l'or del món. Ai, que falsos són els homes, això que m'havien dit que com tu, Jeremies, no n'hi havia. Jeremies? Ara ho comprenc. Ens hem trobat pel camí, Jeremies. No trigarà a venir, però s'haurà d'aturar en l'hostal. Oi, Rovelló? Sí, és un que no convida i pambo. Així l'heu vist i com és? No va d'un ase i és tartamut. L'ase? No, en Jeremies. Tartamut i tot? Quina fam de casar-hi que fa per fi. Així ja us en podeu anar cap al temple, ja. A què fer al temple? Com? No sabeu la nova? Avui s'ha de casar Maria, la filla de Joaquim i Anna. És la més bonica del món. Anem a veure el Rovelló? Anem, Lluquet. Els meus ancians ja me'n van aixapat la meitat d'aquell parell de segals. Ara tots van al temple i tindran un nadó tan maco que el triomf de Luciferito perillarà. Però m'astúcia és més bona. I abans que entrin per la porta del temple, en mes mans cauran. No ententis res que se'n va. Però té pares, serà vara que t'empresa. Contra cares que mereixen i trobaràs amb mi. Gràcies.
Visca Josep i Maria! Visca! Visca els nuvis! Visca! De tot cor us donem l'enhorabona, que Déu us concedeixi tota la felicitat que mereixeu. Ara, que tots els vostres desitjos siguin acomptats per la vostra major benevolència. Que els dos siguin vosaltres per l'unir-nos, marquin la terra la llum de la gràcia de Déu. Visca Josep i Maria! Visca! Tots hem d'estar joiosos i contents. Virtut com la de Maria no podia trobar virtut més plena que la de Josep. Ha estat tota una festa. Tothom hi era. Tothom menys aquest malaurat de mi. Pobre Jatzer, quina llàstima em fa. Guaita, rovelló! Quina noia més bonica! Encara no et trobes millor, Jatzer? El meu mal no té millora. Fins a la mort, el meu viure serà una angoixa i un sofriment. Pare meu, no parleu així, que el cor se'm trenca. Rovelló, sentit quina El meu mal no té millora, però anem, filla meva, que no vull entristir-vos amb els meus plans. Però per què no ens expliques? D'acord, escolteu, veniu. Us recordeu fa un any a les primeres nevades quan va aparèixer el llop per aquí als voltants? Massa que me'n recordo. Doncs jo no sé quins pecats s'havia fet, que cada nit, al tancar el ramat a la clera, em trobava a faltar una ovella. I un dia vaig escamar-me un cop de peu a terra. L'ànima donaria per la pell d'aquell lladre de llop. En acabat de dir-ho, va aparèixer una ombra en forma d'home i em digué: Aquí tens la pell del llop. La teva màniga és meva. D'aquí un any just, en aquesta mateixa hora, en aquest mateix lloc, vindré a buscar-te. Pobre pare, desgraciada de mi. Escolteu, Jatzer. No t'hi emboliquis gaire, que està endimoniat. I quin dia els hem de venir a buscar? va ser en desembre i en desembre serà el dia 24, arran de migdia. Pot tenir esperança? Si podeu tenir esperança, que jo us dic que us salvaré, Jatzer. No pot ser que sent un bon home i tenir una filla tan bonica us n'hagi d'anar per sempre allà on cregués en les persones. Ho dius per animar-me. Em podeu ben creure, Jatzer. Jo us salvaré. I de passada ens divertirem, perquè si és el mateix dimoni que jo em penso, tinc ganes de fer-li pagar la por que ens va fer passar quan ens podia afegir de viu en viu. Jo t'ho agraeixo, Joanet, però és que el meu mal no té millora. Oh, salva'l, pare, salva'l. Deixeu-me fer i ja veureu. Guaita, rovelló, que anaves com camines, si sembla que no toqui de veus a terra. Vostra ajuda necessito per fer meus aquests ballets. És precís que sense perdre temps al moment els inspireu males obres i els hi canvieu els pensaments. No podran els seus propòsits perquè els seus són verdaders. Així doncs, que comenci la vostra obra. Siga secretària, la primera. La filla de Jotzet ama i està sola en aquest moment. Si vols pots primer que jo. No ho facis, és una mala obra. No compliries les regles de Déu. Si voleu menjar, fixeu-vos que no us ha de costar res. Ara hi ha un saró. Preneu-lo cada bons talls i un ple. Si vols ser ric, el teu amo té guardat a la calaixera tots els seus diners. L'agafes i ja els entens. No has vist ton amo com gosa la fortuna que té? Per què tu has de ser tan pobre si li sobren els diners? El gebre és la millor feina, no vulguis treballar més, que en el llit s'està... que tanmateix en el massa i en el llit s'està molt bé. Rebel·la't una vegada, sigues home de valent, que els que criden sempre guanyen i cridar la gent s'entén. Aquest món és un món de monos, on tothom busca grons. I tu què esperes, amics, doncs? Que domenin més persones. No ho feu, que som males obres i valoríeu les regles de Déu. Crec que la victòria és nostra! Soc jo qui me l'emportaré. No podran pas resistir-me. Ja podeu dir que som meus. Cauran vençuts per l'enveja. No hi ha res com els diners. Se'ls serà dinat com una bèstia. Sigui de l'un o de l'altre, la victòria nostra és! Déu té les regles establertes. Els joves començareu. Quina són més passada que tenia. Què somiava? Què quina passada sí? Què somiaves? Que el nostre pare ric? No! Somiava que marxava lluny
Aquí et tenim. No, deixeu la mare de mi i no vull que ningú més li posi els ulls al damunt. Bon dia, Lluquet. Bon dia, Xerico, la confitura. Què busques per aquí? Cerco herbes per remei del meu pare. I quin mal té? El mal es sempre, aquell que el rosega. Ah, allò del dimoni. Digue-li que no s'ho amoïni, que ja tinc pensada la que li farem al dimoni. Digue-m'ho, així sabent-ho potser tindrà més confiança. És que no ho puc dir, perquè a les parets tenen orelles i sempre hi pot haver algun banyet escoltant-nos. Per mi no cal, perquè jo ja et crec, Lluquet. Si vols ja te les colliré jo les herbetes, perquè almenys faré alguna més que estar aquí contemplant-nos. Deixa'l, que és un tocassant. Tu, que també és nostre. Me n'haig d'anar, Lluquet, que el pare ens deu estar esperant. Ves, Isabeló, i digue-li que no passi més angúnies, perquè mentre jo sigui aquí no se li importarà pas l'ànima al diable. Qui ronda per aquí? Qui som? Soc un pobre ballant que vaig per la casa. No som vells esclaus, sinó dos maleïts pastors ben calents encara. No us el passis pujant. M'has pas reconegut, Ho confesso. Doncs si t'he pogut enganyar-te tu, que ets tan maliciós i tan astut, de ben segur que aquests dos ballets no em reconeixeran i després d'un bon sopar, una panxa plena, a pintar almenys ens m'ajudaran. Doncs va, És que no em puc entretenir gaire, perquè tinc un venciment. contra qui? Ja no te'n recordes de la màniga d'en Jetzer? El què? Te'n recordes l'any passat, a les primeres nevades, quan va aparèixer el llop que es menjava les ovelles dels pastors? Massa que me'n recordo. Doncs bé, jo rondava per allà quan vaig sentir un pastor exclamava: la màniga donaria per la pell d'aquell lladre de llop. Jo, com que feia temps que tenia un jacell amb la màniga estopada, vaig decidir reportar-li. Li vaig dir: aquí tens la pell del llop, la teva màniga és meva. D'aquí un any just, en aquesta mateixa hora, en aquest mateix lloc, vindré a buscar-te. I doncs? El termini acaba avui a les 12 del migdia. Cal ser puntual, perquè ja saps que només que passés un sol minut, ja que tocaria amb el dret, no se'n podria endur la seva màniga. Què? On ets? Calla, som els ballets, amaguem-nos. Res d'amagar-nos. Tu i jo farem veure que som dos pastors, que acabem d'enterrar un tresor per aquí. Ja veuràs com els farem caure en un barranc, i la noi Pimentel es menjarà. On redimoni s'ha ficat aquest redimoni del xicot? Què fan aquest parell de serenes aquí jupits? Veus, fill meu, aquí estaran ben enterrades les 5.000 unces d'or, però no les toquis fins al dia de la meva mort. No et preocupis, ningú ho sabrà. 5.000 unces d'or, això és tota una fortuna. Em sembla que picarà. Anem, que és fatal, i com que soc calent, vaig amb molta pena de donar-ho. Home, noi, quina ocasió. Això només es presenta un cop a la vida. Res no em costaria ser ric, ajupir-me i... Però no juguem, que aquests diners tenen amo. I això fora robar-los. Bueno, robar-los, de moment seria desenterrar-los. Això seria una bona obra. És més, què hi fan aquí enterrats? Diferent que fossin morts. Ningú em veu, estic sol, no sembla fet expressament. I quantes unces de pernil em podia comprar amb tantes unces d'or? Em sembla que havies dit que eren per aquí. A la una, a les dues, a les tres. Clavada, què diu? Dispensi, a veure si no me'l podeu trobar. Noi, no puc. Quieres que foquessin les plantes del peu? Que fa molta peresa. Lluquet! Cap a la caldera, seguida! Rovelló, on vas? Déu meu, si aquí baix tots són flames. Cap a la caldera, tu també. Cap a la caldera, tu també. Vinga, fúries, totes a per la taula, que avui tenim uns convidats molt especials. La taula de fer molta patxoca. Secretari, ministre, economista i psicòleg. Aneu-la parant. Cuiner, carnisser i aturat. Aneu escombrant. I tu, cuiner, vés a cuinar un bon tiberi. Ostres, però, de veritat sabrem aquests de taula també com van? Tens raó. Ens emportaran les estovalles. Tens raó, potser els hi convendria un bon bany a la caldera. A la caldera? A la banyera, no? Tant se val, mentre es quedin ben nets. Olot, no veia encara aquest oli maleït? Aviat estarà. Doncs ja ho tens entès, abans de sopar, a la caldera de seguida.
Que no ho tens, Lluquet? No que ho sé, però no t'anirà tan bé com es pensa. Però com vols que no ens vegi bé amb aquest joc d'olles tan ben instal·lades? Això no són olles! Ah, no? I doncs què són? Són les calderes de preu zero! Ai, la mare! Tanta por que m'havien fet només sentir-les anomenar i pensar que ara m'hi faran prendre un bany. Sí, serà per impressió. Aquí dins acabaré robats i embullofat com un punyol. I encara serà prou per aconseguir el meu objectiu. Tremoleu, miserables, que un bon bany us espera. No cal que es capfiqui, que de rentar-nos ja ho sabem fer nosaltres solets. Més del que et penses et netejaràs. No ho sentiu? L'oli ja bull! No ens ho podríeu fer un xic més baratet? Ara veuràs, agafeu-me vosaltres aquest, que jo em cuidaré del més perillós. Cap a la caldera, seguida. No estireu tant, que m'arrodeu la roba. Deixem que tot estigui a punt. A la una, a les dues... Un moment. I bé, què? Doncs no us recordeu que jo sóc en Rovelló? Què passa? Doncs que els rovellons es fan a la brasa, amb una mica d'all i julivert. Miserable, que no saps que sóc al·lèrgic al julivert? A la una, a les dues... Què és allò que es mou allà? Una rata! I ara, què us agafa? Deu ser que són una mica filoflor. Miserable, t'oferir pensar d'aquesta manera a casa nostra? Maleïda rata, i ara què hi ha allà? Un ratpenat! Un altre, i estem perduts. Però abans el meu poder ha de triomfar per la potestat que m'ha estat donada, que rebenti la caldera i caigui tot sobre aquests miserables bailets. Poders infernals, ajudeu-me, que rebenti la caldera. A la una, a les dues... Què és aquell bombet? Una rata! Fins a les sagueres de treure un mundial. Ara hem de demanar la partida de l'elèctric per poder fer que el seu fill acabi triomfant. Tricu. Tota esperança és fallida. No patiu, pare. El Lluquet no trigarà en arribar i ell assegura que no detem a res. Què els hi passa avui a aquestes ovelles? Deu ser el diable que ronda vestit. A veure, Lluquet, què has de fer? És molt senzill. Vinc a aquesta hora. I ara jo us dono la meva ratilla. Ara vos em doneu el vostre jersei i jo us dono la meva samara. I ara, amb aquesta barba que trencat a la banqueta, em faig una barba com la vostra. Que m'hi semblo? Ets l'infant. Ara, vos, us poseu allà ajagut que no s'us vegi la cara i feu com qui dorm. I tu, Jabaló, et quedes aquí i quan arriba a les lunetes diguis que estic dormint i m'avises. Aquesta és la barraca dels atzets. Per tot arreu ets de trobar aquest maleït Lluquet, perquè puguis destorbar, mano que dormis ben fort i que res et pugui despertar a migdia passat. Qui ets tu? Soc la filla d'en Getzea. Ahir buscava. On és? És a dintre, que reposa. Si voleu l'avisaré. Qui li diré que el demana? Digue-li que hi ha aquell amic seu que m'ha matat el llop avui fa un any. Vaig tot seguit. Tan tranquil que dormia, i ara em veniu a despertar? Suposo que em reconeixes. No recordo bé. Bé, aquests ulls, aquest nas... Te'n vas en recordant? No encara. Jo diria que us conec, i tanmateix... Acabem ja, que el terme avança i se'n podries escapar. El terme? Sí, home, el terme d'aquell deute d'avui fa un any. Un deute, doncs jo no recordo perquè pago el comptat. No és per tant romancer el dia que vaig portar la pell del llop que es menjava les ovelles del teu bestiar. Ah, sí, ja recordo, vull dir que vaig recordar. Era un lleó amb potes i amb cua. Lleó un porro així com de fang. I amb cua i tot i amb llaç. I si l'únic
si dormies, anies recordant que vas dir que la màniga donaries... Que l'ànima donaria a qui es mengés la pell del llop que es menjava una ovella cada dia. I ara vinc... Ja ho suposo, ara deus venir a cobrar. Vinc a buscar a la màniga que el jersei ja l'està esperant. La màniga? Això em recorda aquella cançó. Com feia? La màniga no és un tombo, la màniga no és un tambo, la màniga és una muda, la muda... Prou! Home! ¿Por qué no te callas? ¡Imperialista! Prou d'aquesta cançó que necessites i dona la màniga que em vas prometre. A poc, jo et pregunto, a qui busques? Et busco tu i poble en fina. Falta el nom per acabar. A tu, Xatxés, a qui xerro. Ja sé, doncs noi, vas ben arat, jo no sé què en sé, ni ganes, ni ho seré, ni ho he estat mai. És en va que m'ho neguis, et conec d'avui fa un any. Portaves aquesta barba amb aquest jersei i amb aquestes mànigues tan boniques. Això, rai, veus aquesta barba? És llana, i aquest jersei no és meu. I aquestes espardenyes... Ai, et veig enfeinat, vols que t'aguanti el jersei? Oh, sí, gràcies. Ai. Benet, m'ho ha posat molt fàcil. I tan sols ha volgut revenja. Ja més no es pot demanar. Isabeló, mira corrents, de pressa. Què ha passat? I el diable on és? S'ha marxat tan espantat que ja no sabia si parlava de l'ànima o de la màniga del seu jersei. Oh, sí, ja ho he sentit. Ho has sentit? És que com que m'he quedat darrere la porta me n'he assabentat de tot. Ah, tafanera. No et sabrà greu, que t'hagi escoltat. El que em sabria greu és que no m'haguessis escoltat, pujada de roba. Anem a despertar el pare? On soc? Estic somiant? Què heu de somiar? Ja ha passat tot, pare. De debò? No m'enganyeu? A ell sí que l'hem enganyat. Oh, senyor, gràcies, Déu meu! I el Joquet, que no li dieu res. Vine als meus braços. De bona gana, Xatxet. Demana'm tot el que tu vulguis, del que jo tinc. La meva casa, el meu ramat, tot és teu, si ho vols, que l'alegria que em torna al cor va molt més que tot el que jo tinc. Ni la vostra gana em fa falta, ni el vostre regal em cal. El que sí que demanaria és un jersei que el dimoni va de 700 i el tinc molt fred. Té la teva setmana. Va, tranquil, demana, que et vull complaure. Doncs el que sí que demanaria és... Què? Doncs un bocí... Què? Un bocí de què? Que et vull complaure? Doncs un bocí, només que un bocinet, Isabeló. Que vols que m'esbocini? Déu-me'n guard, amb la mà que em intento, amb la condició que em doneu tot el que segueix. Au, això és una altra cosa. Em demanes la noia? Sí, sí. De debò vols ser el meu gendre? Jo el que vull ser és el marit de la Isabeló. Home, això és com dir que vols ser el meu gendre. Doncs és així d'acord. Quina alegria que em torna al cor. Vaja, reparteixen abraçades, veiem si me'n tocarà alguna Isabeló. Tu vine cap aquí. Tinc el gust de presentar-te a la meva promesa i al meu gendre, al meu sogre. Em convidaràs al dinar de boda, Sí, home, sí, no pateixis. Saps que has fet molta feina en poca estona? I encara no la saps tota. He enganyat el dimoni, se n'ha hagut d'anar sense l'ànima de jetzer i amb la cua entre cames. Bona, aquesta s'ha de dir els pastors. Pastors, veniu, correu! Que en Lloquet es casa amb el dimoni i la Isabeló. Que en Lloquet es casa amb la Isabeló i el dimoni se n'ha anat amb la cua entre cames. Correu, veniu! Què passa? Per què crides? Què dius? Tant que cridat i encara no m'heu sentit. Amics meus, us vull dir que el bon Lloquet m'ha salvat la vida i m'ha donat la noia. I jo li he donat de tot cor. Que sigui l'enhorabona. Jo demano ser padrí i pago tot el gasto. Això està bé. Jo Aquest com el pa. Jo pagaria el vi, però com que ens no ja pagat tot. Sí, vaja, ja s'entén. Tu molt parlar i ben barat. És que m'he de tot de menjar coques i amor entre la mistela per celebrar un matatge. Vino, ha dit mistela. I visca els promesos. Visca! Tot esperant podríeu cantar-ne una d'aquelles que en sabeu. Vaig a cantar-ne una per la Isabeló. No puc
Aquest any la Teranyina fa 30 anys amb il·lusió i a l'espai ho celebrem cantant una cançó. Des de Marres fins a Monis tots fem colla i diversió. Després de molts anys de riure visca la Teranyina i els darrers aquí estem partint de tots que com la Teranyina no hi ha res millor.
Enguany tindrem la participació de 5 nadons d'arreu de les regions. I el primer nadó i 2 vegades campió del concurs de és el Luciferito. Perdoneu, ens acaben de comunicar que el Luciferito ha estat desqualificat i no podrà participar al concurs. Doncs els 4 participants són el fill de Brad Pitt i Angelina Jolie. El fill de Belén Esteban i Torrente. El fill de Shakira i Piqué. I el molt esperat Jesús. Doncs el nou guanyador enguany la petició del jurat i el concurs del públic ha estat... Jesús! Tot seguit procedirem a l'entrega de premis. És que se sentia de marxar. La copa mola. Andrea, patacana. Així va ser com Jesús va guanyar el premi i Luciferito va quedar desqualificat per sempre més del concurs. Nois, he fet tardíssim i tot he explicat la història. Demà continuarem amb la classe d'història. Recordeu de portar els deures. Bé, molt llarg. Per cert, explica la història del teu avi Satanàs i Luciferito. Oh no, què has fet? Ara he perdut la dignitat de la família. Ara se'ns tractaran com a dolents. Tranquil, carinyo, he explicat la versió que a tu t'agrada, que la teva família no és pas dolenta.
Ja, ets un sol, com s'ha notat. Hola. Vale. Bé, esperem que us hagi agradat molt. Demanem també un fort aplaudiment per la Maria Pissarra, que avui no ha pogut venir, que no està aquí. I pel Joan Baix, que està allà a la taula, que no va entrar a l'escola. Done.